Bon dia. Començarem ja a donar-li compte dels acords del Consell de Govern d'avui i començarem amb una sèrie d'acords, en aquest cas tres acords a proposta de la Conselleria de Salut. Un d'ells, el primer acord, ens permetrà assumir directament a partir d'aquest mes d'abril el servei d'ambulàncies i l'assistència telefònica urgent. Saben, ja n'hem parlat en altres ocasions, que se feia feina en la gestió directa de servei d'ambulàncies i de l'assistència telefònica urgent a través de l'empresa pública Gestió Sanitària i Assistencial de les Illes Balears i respon a la voluntat del govern per anar recuperant serveis que ara estaven externalitzats i que consideram essencials per oferir una assistència sanitària amb totes les garanties. L'assumpció de servei, com he dit, se farà efectiva a partir del dia 1 d'abril i tindrà una duració de 2 anys prorrogables i un pressupost de 28,3 milions d'euros. En relació amb el personal laboral, es preveu el manteniment de tots i cadascun dels treballadors i treballadores que actualment presten aquests serveis en les empreses adjudicatàries i que són concretament 298 treballadors. I per tal de garantir la gestió de la prestació d'aquests serveis de manera eficient i a més per millorar també la qualitat, fa uns mesos saben que ja vàrem aprovar la contractació de l'arrendament de 60 ambulàncies que varen passar a dependre directament del servei de salut. Aquesta opció, a més, ha permès disposar d'un major control dels vehicles i de l'equipament de darrera generació en benefici, sobretot, a la qualitat en la prestació sanitària. L'objectiu del servei de salut és establir un model organitzatiu de transport sanitari terrestre urgent que compleixi amb els següents objectius. En primer lloc, la reducció dels temps d'espera, l'adaptabilitat de servei en els usuaris, facilitar sobretot la prestació que estan donant i el confort dels pacients i la millora de la seguretat dels treballadors durant la prestació de serveis. Com dic, aquest és un servei, s'ha previst un pressupost de 2 anys que seran prorrogables amb un pressupost de 28,3 milions d'euros. Un altre dels acords de la Conselleria de Salut d'avui ha estat destinar més d'un milió d'euros per la contractació de nous equipaments tecnològics i d'electromedicina pels centres de salut d'aquí de les Illes Balears. A través d'aquests contractes el que se farà és adquirir aparells desfibriladors, ecògrafs, espiròmetres i tensiòmetres, entre d'altres aparells, que a més tenen tota la relació, em sembla, de tots aquests aparells a la nota de premsa que se'ls adjunta. En definitiva, forma part de les inversions per la millora de l'atenció primària dins el sistema sanitari públic, amb un pressupost que aquest govern ha anat incrementant, mentre que la Conselleria de Salut està executant, també saben, un pla d'infraestructures amb nous centres de salut i millores i ampliacions a altres centres i unitats bàsiques. I per últim, el tercer acord de Consell de Govern relacionat amb salut, de la Conselleria de Salut, ha estat l'aprovació del decret pel qual es regula la política de seguretat de la informació en el servei de salut. Aquesta normativa aporta dues novetats principals. En primer lloc, dota d'atribucions i funcions de seguretat a cadascuna de les gerències territorials de servei de salut i defineix quina ha de ser l'estratègia en matèria de seguretat de servei de salut. A més d'això, també s'estableixen tota una sèrie de mesures per impulsar i fomentar la formació, la conscienciació i els compliments de les obligacions en matèria de seguretat en la informació del personal de servei. Era necessari establir això a través d'aquest decret perquè el servei de salut ha d'assumir la responsabilitat associada a la protecció de més de les dades contra les amenaces que puguin afectar-ne a la seva seguretat. Passam ara a un altre dels acords del Consell de Govern d'avui, en aquest cas impulsat per la Conselleria
de treball que ha estat autoritzar a destinar 1,2 milions d'euros a incentivar la contractació estable de persones desocupades a través de 10 programes de subvencions. En aquests programes, finançats amb fons propis de la comunitat i, per altra banda, per fons social europeu, enguany s'hi destinarà un 36% més de pressupost. Ens permetrà la contractació indefinida per part de petites i mitjanes empreses en sectors estratègics de més de 200 persones de col·lectius que són prioritaris, que ara mateix se troben desocupades. Enguany, aquests ajuts, a més, estan distribuïts en 10 programes diferents, 4 dels quals són nous i, a més, recullen més incentius i més perfils subvencionables, que també se'ls ha relacionat a la nota de premsa que se'ls acompanya. Una d'aquestes, a més, novetats també és la subvenció, un dels perfils subvencionables, a les dones víctimes de violència masclista. També en matèria de formació, el Consell de Govern ha aprovat destinar 600.000 euros a ajudes i beques de transport, de manutenció i allotjament per alumnes d'accions formatives de SOIB, de Servei d'Ocupació de les Illes Balears. Aquesta mesura busca reduir les dificultats que pugui tenir l'alumnat per poder desenvolupar accions formatives i aquests ajuts i beques tenen com a objectiu oferir solucions a les necessitats de la conciliació laboral, familiar i personal, així com superar les dificultats de transport per accedir fins al lloc de formació. Dins d'aquesta convocatòria també s'estableixen ajuts de manutenció i de beques per a persones amb discapacitat i beques per dones víctimes de violència de gènere d'acord amb el programa d'inserció sociolaboral per dones víctimes de violència de gènere. Un altre desacord del Consell de Govern d'avui ha estat autoritzar l'advocacia per incorporar l'assassinat de tres veïns de Maria de la Salut en la seva denúncia a Fiscalia per presumptes crims contra la humanitat. Es tracta de tres persones de les quals els cossos varen ser exhumats a la fossa del municipi de Sant Joan en el mes de juny de l'any 2014, durant la primera exhumació que es va efectuar aquí a les Illes Balears. Com dic, va ser l'any 2014. Segons les informacions aportades pels historiadors i avalades pel material documental, aquests crims es varen cometre entre els mesos agost del 1936 i març del 37, per la qual cosa s'incorporaran a la denúncia que ja està ultimant l'advocacia a partir, saben vostès que ja varen donar compte aquí també, de la denúncia que s'estava preparant arrel de l'exhumació de la fossa de Porreres per l'existència d'indicis de la comissió de possibles crims contra la humanitat que són de naturalesa imprescriptible i efectes permanents. Per tant, el Consell de Govern en el seu dia ja va autoritzar aquesta actuació davant de la Fiscalia, actuant així per primera vegada com a govern autonòmic i en compliment d'allò que preveu la llei que es va aprovar que s'ha aprovat en aquesta legislatura pel Parlament de les Illes Balears per a la recuperació de persones desaparegudes durant la Guerra Civil i el franquisme. I com dic, ara s'hi sumaran d'aquest cas o d'aquests tres veïns de Maria de la Salut que els seus cossos van estar exhumats a la fossa de Sant Joan en l'any 2014. I ara sí, passa paraula al Consell de Medi Ambient i Agricultura perquè els hi expliqui alguns desacords, importants acords avui en el Consell de Govern, precisament relacionats amb la seva conselleria. Moltes gràcies, Pilar. Avui a la conselleria han duit tres acords al Consell de Govern. Un acord primer que regula tot el que és la formació en el sector de la pesca, regulant la titulació necessària per als patrons d'embarcació de pesca en alçada, els pescadors patrons en pesca litoral i, a més, també els pescadors mariners. A més, s'introdueix per primera vegada a les Illes Balears, que fins ara en aquests moments havia autoritzacions de pesca, llicències per embarcacions recreatives o per pescar de forma individual des de terra,
però actualment existeixen altres modalitats de pesca que no estaven recollides i per això en aquest decret s'han inclòs el que és la pesca des de tafactes com puguin ser caiacs, paddles surf o altres tipus d'instruments. El segon decret que han duit en aquesta aprovació del Consell de Govern és el decret que regula el funcionament de la Comissió Balear de Medi Ambient. Com vostès saben, en aquesta legislatura hem aprovat la nova llei d'evolució d'impacte ambiental, per tant, ens ajustem amb un objectiu d'agilitzar tot el que són els tràmits de medi ambient, però sempre mantenint el rigor, i per aquest motiu se reestructura el funcionament intern. Els especialistes en xarxa natura seran els que informaran sobre xarxa natura. La comissió tècnica haurà tota una composició de diversos tècnics de totes les conselleries del govern, la comissió del ple de la Comissió Balear de Medi Ambient, també representants de totes les administracions. La novetat més important és la transparència. Ja vam fer que els plens fossin públics, és a dir, qualsevol ciutadà pot assistir al ple on se decideix finalment si un projecte s'aprova o no, i incorporant per facilitar la participació dels promotors i de persones d'altres illes que la presència en el ple no sigui necessari que sigui físicament. Pot ser de forma telemàtica, a través de videoconferència, de qualsevol mecanisme que asseguri que la persona que vol participar pot intervenir i pot defensar la seva postura. I el tercer acord, i per això és un orgull i una satisfacció dur avui, és l'inici de la tramitació del Pla d'Ordenació dels Recursos Naturals del Parc Natural de Salpofera de l'illa de Mallorca. Avui iniciem el procés que ens ha de dur a culminar-se la seva ampliació. Els acords de Consell de Govern permeten aquest inici, permeten que durant aquesta tramitació no es pugui alterar l'entorn que volem protegir, no volem que mentre estiguem fent aquest procediment es puguin produir diverses alteracions que afectin l'objecte de la protecció, i comunicar amb les administracions que col·laboraran amb nosaltres, en aquest cas l'Ajuntament de Muro, la Pobla i el CUDI, que són els que tenen l'àmbit competencial compres. L'ampliació del parc ens permetrà passar de les 1.646 hectàrees actuals a quasi 2.000. S'amplia en 9 zones diferents per tipologia d'hàbitat, per tipologia de valors que volem recollir, sumant així 418 hectàrees noves a l'espai natural protegit, de les quals 406 es troben dins xarxa natura. Les zones d'ampliació, estem parlant de la zona humida d'Esmorterà, que així per primera vegada la Bufera tindrà terrenys a lo que és la zona d'Alcúdia, la zona de Sant Junqueras Verde, Sant Puig, Sant Fornari, Sant Serra, probablement el nom que li sonarà més serà per la part de la zona de Sant Bosc. El passat dissabte, en el marc del 30 aniversari, ja vam presentar el mapa d'ampliació que els hi ajuntàvem a la presentació. Com hem arribat en aquest punt? Quins són els antecedents que enduen avui a dur l'ampliació del parc natural més veterà d'aquesta terra, a fer un porn en el parc natural primer que fa més de 30 anys de la seva creació? Ens hem de remuntar al 88, quan es crea per decret aquest parc, sense un instrument de gestió. La creació es fa per decret perquè encara no hi havia la llei de biodiversitat estatal ni la llei autonòmica que dotassin d'instruments de gestió. El 2003 s'afronta la primera ampliació, es denota la necessitat d'ampliar el parc a la zona de sistemes dunars, a la zona de Sant Bosc i incloure la zona de llacunatge de la depuradora de Muro. I estimosament, aquest inici d'ampliació, aquesta modificació de decret del primer pacte que ampliava el parc, que el dotava de coses que li feien falta, va ser suprimit pel govern del senyor Matas el 2004, per un formalisme jurídic que van decidir no seguir en la tramitació i no seguir a la seva ampliació. A la presentació que les hem ajuntat tenen els límits del 2003, on podran veure les similituds a la zona de Sant Bosc a la proposta actual. Els següents antecedents que hem de reforçar: des del 2003 s'inicia aquest decret d'ampliació, el 2004 el govern del senyor Matas paralitza aquell decret i no el deixa avançar, el 2010 el segon pacte inicia un procediment com els que iniciem avui, un pla d'ordenació dels recursos naturals per ampliar el parc, incloent el que era la zona de Sant Bosc. Com vostès recordaran, en aquell moment el pacte va quedar en minoria al Parlament i es va aprovar una llei que a nivell internacional s'ha denotat com una llei de la vergonya a nivell ambiental, una llei que posava noms i cognoms i que excloïa de l'àmbit d'aquell inici de procediment de protecció i ampliació de Salpofera la finca de Sant Bosc. Afortunadament, en el mateix moment, el 2010, vàrem iniciar
la tramitació de zona especial de protecció de les aus, la qual va permetre protegir aquell indret de la transformació en el temps entre l'inici de Porn i la declaració de CEPA, tot un àmbit de Son Bosc sí que va ser degradat per les màquines. A la presentació trobaran un mapa de la variació de les línies que han tingut històricament en aquest parc. I per tant, per què és necessari, després de tots aquests antecedents, l'ampliació? És necessari per incloure per primera vegada tota la zona humida. Sempre hem parlat de la zona de Son Bosc, però hem oblidat que de la part posterior de l'Albufera tenim allà on neixen tots els zuals, on hi ha les síquies que porten aigua. Si volen gestionar d'una manera integral, hem d'incloure tots els canyissars, totes les séquies que estan a la part posterior d'aquesta zona humida per la seva major protecció. Evidentment, també la zona de Son Bosc i, evidentment, totes aquelles zones que porten nous valors al parc. Aquesta ampliació és necessària per donar compliment a la missió Ramsar que el 2010 ens donava tota una sèrie de mandats, ens donava la derogació de la llei, que ho han complit, la llei d'avaluació d'impacte ambiental, ens requeria l'ampliació per garantir els seus valors naturals i ens garantia i ens demanava que fessin gestió hídrica d'aquest espai, cosa que estan fent. També per les sol·licituds reiterades de tots els directors que han passat per l'Albufera i tots els grups de científics, tant a nivell local com internacional, que donen suport a l'ampliació i la necessitat de protecció d'aquesta zona humida tan especial a nivell del Mediterrani. Hem estat capaços de fer front als reptes. Necessitem aquesta ampliació per també fer front als reptes que es produeixen de fora del parc, els impactes que en venen de l'exterior. I a més, hem de recuperar a la zona perifèrica del parc tota una activitat agrària que desgraciadament ha desaparegut i que és necessari recuperar-la, incentivar-la, perquè així ens afegeixi un mosaic paisatgístic i un mosaic d'habitats molt importants. I per què ara? Perquè en aquest precís moment tenim la sentència del 2015 que dona la raó al govern en les mesures cautelars que van dur a terme per la protecció de Son Bosc, on en base a una CEPA per primera vegada es van prendre mesures de delimitació de l'àmbit i mesures cautelars de protecció. Per tant, el Tribunal Superior de les Illes Balears va donar la raó al director general del moment per les mesures cautelars que havia adoptat de delimitació de la zona i bloqueig de les obres, perquè el 30/10/2015 el Consell de Govern va resoldre també ja que els recursos que havien plantejat els promotors damunt la zona de Son Bosc, perquè la llei d'evolució d'impacte ambiental derroga la llei de la vergonya que en noms i cognoms, una cosa mai vista en parcel·la de que Son Bosc no es podia incloure dins el parc, i també a més perquè la sentència darrere va dir que la llicència del camp de golf era il·legal. En el mapa que vostès disposen a la presentació trobaran les diferents figures de protecció i els efectes com aquestes línies han anat moguent-se al llarg del temps. A més, ara mateix disposam de totes les peticions fetes pel patronat, estudis tècnics que ens donen més seguretat a l'hora d'ampliar. Tenim que el Parc Natural d'Estrenc ja ha estat declarat i tenim també que ja s'ha iniciat la recuperació del personal que fou despedit l'anterior legislatura a l'Ibanat. Per tant, recuperem el capital humà necessari per tenir capacitat de gestió damunt d'aquests nous espais. Per tant, estem a disposició de tirar endavant aquest projecte tan ambiciós que és l'ampliació de l'Albufera. I ho fem amb un pla d'ordenació de recursos naturals, amb un porn, perquè és necessari que l'Albufera, el parc més antic de les Illes Balears, disposi d'un instrument de gestió potent, un instrument de gestió que deixi clars els objectius, que marquin les normes, les zones, les actuacions a dur a terme. Necessitem que l'Albufera, per fer front al futur, per poder complir 30 anys més, disposi d'un instrument de gestió potent que serà aquest pla d'ordenació de recursos naturals. Moltes gràcies. Molt bé. Bé, quedem a la seva disposició per qualsevol pregunta que tinguin. Sí, hola, bon dia. Jo li volia demanar a la portaveu del govern per aquesta nota de detall de selectivitat de la comunitat autònoma, que, si no m'equivoco, és la més baixa en comparació amb la resta de comunitats del conjunt del país. I voldria saber a què ho atribueixen. Bé, en primer lloc, dir que des d'aclarir que entenem que no són comparables els resultats entre les diferents comunitats autònomes, entre altres coses, perquè el sistema d'avaluació no és el mateix i, per tant, cada comunitat fa les seues pròpies proves d'accés a la universitat.
I per altra banda, també dir que ara se presenten, diguem, els resultats del curs passat, que va ser el primer any en què es varen canviar aquest tipus de prova, que també es varen convocar d'una manera ràpida, que les comunitats autònomes ja varen manifestar la seva queixa en el ministeri, i per tant entenem que no se poden extreure conclusions ni és significatiu, perquè just l'any anterior, per exemple l'any 2016, les Illes Balears estava 4 punts per damunt de la mitjana. Per tant, crec que ni en un cas ni en un altre hem de treure conclusions, sobretot si ho fem en comparació amb la resta de comunitats autònomes, perquè el sistema no és comparable, ja que no és el mateix que s'utilitza a les diferents comunitats autònomes. El que sí que podem dir és que, de totes formes, des de la universitat s'estan analitzant també els motius, perquè evidentment tot el que fa referència a l'educació i a l'ensenyança en el govern preocupa que els nostres estudiants surtin amb el més alt nivell possible en totes les matèries, siguin lingüístiques o no lingüístiques. Sí, bueno, ayer publicamos en que Baleares por primera vez rompía la barrera del millón de coches en las islas, en nuestra comunidad. Y era para saber, desde la universidad, Iván Murray decía en principio que una de las posibilidades para solucionar esta cuestión es que se sancione o que hubiera mayores impuestos para aquellas familias que tengan más de 3 vehículos. No sé si el gobierno tiene previsto implantar algún tipo de medida para frenar este incremento de vehículos en los últimos años, o medidas para limitar los vehículos en algunas zonas que ya se pongan en marcha, no sé. Bé, el tema de que ara és un debat que està damunt la taula i a més s'anunci i s'estudi que s'ha fet en el cas del govern a petició del Consell de Formentera en quant a la limitació de l'entrada de vehicles a l'illa de Formentera, primer perquè era una petició expressa del Consell d'aquesta illa, després també d'anys de debat social i polític amb un alt grau de consens. Però és cert que altres indrets de les nostres illes també hi ha aquest debat damunt la taula, que a més de limitacions, o abans de parlar de limitacions, creiem que el govern s'està esforçant i està fent un gran esforç en tot el que és potenciar el transport públic, perquè al final has de donar una resposta i una solució a aquells ciutadans que evidentment necessiten moure-se dins de cadascuna de les illes. I creiem que aquest és un debat saludable que està damunt la taula amb aquelles mesures que se puguin prendre. Per altra banda, dir també que els diferents municipis, perquè no és la mateixa la problemàtica que pugui haver en el centre d'una ciutat que un poble de la part forana, no? Allí on els municipis també han de poder parlar i dir la seva, és hora de pensar en algunes actuacions per limitar o per regular sobretot l'accés de vehicles o de trànsit que podem patir en determinats mesos de l'any. Sí, conseller, li volia demanar quant de temps, en primer lloc, quant de temps calculen que estarà aprovat, que durarà l'elaboració del PORN, i després, si durant la tramitació del PORN les activitats agràries que ara se fan a la bufera se podran seguir fent. Això ho dic perquè els països de Moró han mostrat ja la seva inquietud per l'utilització del que es diuen les rotes. Primer de tot, m'agradaria deixar ben clar i que no hi hagi cap tipus de dubtes. L'agricultura, les activitats agràries dins la zona que actualment està a la perifèria del parc i que en part quedarà dins el parc, ens interessa, la volem, s'ha de potenciar i no tindrà cap tipus d'obstacles en les mesures de protecció. Tot el contrari. Volem que tota la zona que no està tenint ara usos agraris, tota una zona que està abandonada de canyets, que les sigues no estan cuidades, que no tenim, que tenen un impacte molt negatiu, com se va poder demostrar en diferents incendis que han tingut a la zona, que quan han tingut certes dificultats, volen que se recuperin els marjals, volem ajudar que se recuperin els marjals, volem que l'agricultura a l'Albufera ha jugat un paper clau a la seva història i l'ha de seguir jugant. Tranquilitzar tots els col·lectius que creguin que es poden veure afectats els seus legítims drets, faltaria més, ho han dit des del primer moment, ens han reunit a les agrupacions agràries, les han dit de la societat de caçadors,
que no es preocupin tampoc perquè la zona d'ampliació també es podran permetre seguint l'activitat de la caça i, per tant, transmetre total tranquil·litat en aquest aspecte. Les zones d'activitat agrària són zones molt reduïdes on es pugui, on es du a terme o es fa referència i que no es preocupi que l'activitat es podrà dur a terme. Esporn és una qüestió de que tècnicament es necessitaran uns mesos, a diferència d'un espai que és prou conegut, és a dir, un porn quan parteix a una zona diguem-ne poc estudiada té un temps, una tramitació molt més llarga perquè has de generar tota una sèrie de coneixement que s'inici i no disposes. La Bufera és un dels llocs probablement on tenim més bibliografia científica elaborada durant moltíssims anys, on tenim més coneixement o on tenim un equip de gestió, que això ens dona un avantatge a l'hora d'elaborar esporn. Però, evidentment, també un porn incorpora una part de participació que no se la pot atropellar. Estem parlant de que intentarem dins aquesta legislatura que quedi aprovat el document i quedi tancada l'ampliació. Una altra pregunta? Gràcies. Bon dia, consellers. Conseller de Medi Ambient. Coincideix aquest anunci de l'ampliació del parc de l'Albufera de Mallorca amb una crítica molt forta per part dels grups ecologistes, definirem així, sobre la degradació que està patint el mateix Albufera. 30 aniversari, moltes medalletes, molta alegria, però degradació radical i progressiva de l'Albufera. Motius que posen, entre d'altres. Aigua mal depurada de la Pobla, i aigua de la central tèrmica del Morterà. Dins aquest pla d'ampliar el parc, se contemplen mesures concretes per evitar aquesta degradació? Primer de tot, si me permets, aviat faré un incís i que és important i que és necessari. El pitjor moment que va tenir l'Albufera, els darrers anys, se va produir fa 3, quan teníem una situació de sequera. Aquell moment, hem de dir que va ser un moment crític per l'Albufera, perquè teníem tota una sèrie de pluges que no s'havien produït, per tant teníem uns nivells molt baixos, la sanitat pujava i evidentment havien de fer front en el recte. Hi ha dos estudis que són els que se citen per dir la situació de preocupació que manifestant damunt l'Albufera, i el conseller coincideix exactament amb el diagnòstic que pugui fer el GOP o qualsevol grup ecologista o qualsevol grup científic. Ens preocupa i molt l'estat de l'Albufera i per això fem feina. Un dels estudis, la missió Landsat de 2010, va ser sol·licitada per jo mateix, perquè estàvem preocupats pels impactes que podien causar la instal·lació d'un camp de golf a la perifèria d'aquell parc, perquè ja estàvem preocupats per l'impacte de les depuradores, ja estàvem preocupats per l'impacte dels voltants. El segon estudi, que citen els grups ecologistes, està firmat per director del parc en càrrec d'aquest conseller. Sempre l'Albufera s'ha mirat cap a si mateixa, és a dir, dins el parc. El problema és que l'Albufera està encaixada dins un conjunt d'impactes en el seu voltant que ha de tenir en compte. I, per tant, aquest porn ha de tenir una mirada no dins sols dins l'àmbit del parc, sinó que ens passen al costat. I hem fet passes aquesta legislatura amb això. Un dels principals problemes, la Pobla, la depuradora, ja tenim a disposició nostra el solar, és a dir, fa poc temps l'Ajuntament oficialment ens ha comunicat la disposició del solar per dur a terme la remodelació d'aquesta estació depuradora, és clau dins tot aquest procediment. Un segon punt és la depuradora de Muro, que sabem que genera uns impactes, perquè aquesta depuradora fa més de 15 anys que ja hi ha una alternativa, que ja hi ha un projecte fet, que ja hi ha 14 milions de finançament per part del Ministeri i que el Ministeri no està fent la seva feina, que és la depuradora de Can Picafort. I, per tant, aquí també tenim un altre impacte que s'haurà de mitigar. Damunt es Morterà, crec que aquest govern ha expressat multitud d'ocasions la seva preocupació per l'impacte que causa en Morterà, tant amb les seves emissions com damunt el parc, i per tant també estem actuant. I en gestió hídrica, amb l'impost de turisme sostenible, tenim diversos projectes. Un d'ells el que fa és dur l'aigua des del torrent de Sant Miquel, el que intentam és clarificar l'aigua de l'Albufera, aprofitar les vengudes de les fonts ufanes i a través de 5 canals difondre tota aquesta aigua per dins l'espai. Un altre problema que tenim associat és la multiplicació d'espècies invasores, com puguin ser la carpa, que fa que l'aigua sigui més túrbia. I en aquest cas, l'impost de turisme sostenible l'any passat, es va aprovar un projecte de lluita contra les invasores. Per tant, anant lluitant dins els impactes que es produeixen dins el propi parc, com podria ser les invasores, amb impactes que es produeixen just al voltant, com podria ser l'activitat d'esmortarà les depuradores més properes, i altres impactes que es produeixen molt lluny. Pensin que l'Albufera està rodejada d'activitat humana i és un reducte
un preciós reducte que entre tots hem de cuidar. Preocupació per la conservació de l'Albufera, 30 anys que celebra aquest espai natural, que hi posam l'ampliació damunt la taula perquè és necessari ambientalment i perquè hi creem, i ho hem demostrat durant dos anteriors pactes que sempre s'ha intentat ampliar aquest espai. En aquest pacte ens ha coincidit el 30 aniversari. Molt bé. Si no teniu cap altra pregunta, gràcies.